Precisament per fomentar el debat i la discussió, que és potser una de les lliçons que ens deixa Pla i Fuster, no volíem tant una jornada acadèmica, una jornada erudita, una jornada d'especialistes, sinó que la idea era fomentar el debat, fomentar també les coneixences personals. De vegades hi ha gent que s'han llegit i no es coneixen, no s'han desvirtualitzat, i per això ens va semblar que era millor la fórmula d'intervencions breus en forma de taula rodona, precisament perquè he convidat gent que no només pensa, sinó que debat, que discuteix, que planteja preguntes, que formula preguntes, i aquest ha estat sempre tradicionalment el paper dels intel·lectuals. Avui a la taula tenim tres escriptors, tres intel·lectuals, tres persones que escriuen des d'àmbits una mica diferents, però tots ells tenen un paper d'intervenció en la nostra societat, en la formulació, per tant, de preguntes, sobre, no només sobre la llengua i la literatura, o la llengua i la cultura, sinó també l'àmbit polític, l'àmbit social, l'àmbit econòmic, i per tant són tres persones que estic molt content de poder presentar. D'una banda, en Jordi Amat, escriptor. El seu últim llibre és una biografia de Gabriel Ferreter, Vèncer la por. Aquest també és l'any del centenari del naixement de Gabriel Ferreter. Des de la Càtedra Pla vam fer un acte sobre Ferreter i Pla a la primavera. Però no només és escriptor i assagista, sinó que en aquests moments dirigeix el quadern del País, de la secció catalana del diari El País. És el coordinador, vaja, del suplement cultural. Ha escrit algun llibre amb molta vinculació amb Josep Pla, estic parlant del fill del Jofé, un llibre molt interessant precisament per totes les preguntes que planteja, i per tant estem molt contents de poder-lo tenir aquí. També per ordre alfabètic, l'Antoni Martí Monterde, que és patró de la Fundació Pla, és professor de teoria de literatura i literatura comparada, és una persona molt activa en molts sentits, intel·lectualment i físicament. Jo sempre li dic que no para de moure's entre el País Valencià i Catalunya. És autor d'un assaig que va guanyar el Premi Joan Fuster, Les ciutats de lluny, de Josep Pla, perquè hi ha molts fils que es van trenant, que es van entrecreuant, i és una persona, a més, que ha reflexionat sobre l'assaig des d'un punt de vista teòric, sobre la història i la teorització de l'assaig. I finalment, l'Enric Sòria, que és, per mi, bàsicament és poeta i dietarista, és moltes altres coses, entre altres coses, és el comissari de l'any Fuster a Catalunya, no? Perquè finalment hi ha uns comissaris a València, a Catalunya i a les Illes Balears. Crec, si no m'equivoco, que és la primera vegada que una commemoració institucional ha implicat els tres governs. Crec que és la primera vegada, i per tant és un orgull que sigui Joan Fuster el qui hagi estat mereixedor d'aquesta aliança, que potser tampoc no seria tan difícil d'aconseguir en altres ocasions. Però, insisteixo, per mi bàsicament la Trixòria és poeta i és un dels grans dietaristes de la literatura catalana contemporània. La taula es diu Pla, Fuster i els models d'intel·lectuals. Els models d'intel·lectual. Aquí potser hauríem de discutir si Pla va ser un intel·lectual. Crec que no ben bé. Pla és bàsicament un escriptor. És algú que treballa en la literatura, però té un vessant intel·lectual evident. I en canvi potser Joan Fuster seria el model canònic del que ha de ser un intel·lectual, sobretot un intel·lectual, diguem-ne, en l'Europa de la postguerra, no? En l'Europa de la Guerra Freda. És a dir, algú que té uns compromisos que van molt més enllà de la literatura, que serien potser els compromisos de Josep Pla. Per tant, us convidem doncs a intervenir, i precisament doncs la gràcia és que un cop ells hagin parlat i continuem debatent amb ells tres, però també obrint-ho a
totes les persones que sou avui a la sala i que us tornem a agrair la vostra assistència. Jordi, si et sembla, fem per a l'equip i gràcies. Bon dia a tothom. S'escolta bé? Sí. Gràcies per la invitació. És un goig tornar a ser aquí, és un goig compartir aquesta taula amb els companys, fins i tot amb un comissari. Això em fa molt de respecte. El senyor comissari m'autoritza. Quan el Xavier va fer la proposta d'aquesta taula, a mi el primer que se'm va ocórrer, i té bona cosa que deies sobre si Pla era un home intel·lectual, és de quina manera es pot exercir aquest rol quan la llibertat d'expressió està prohibida. I de quina manera algú que tingui la pretensió que la societat li demani que exerceixi aquesta funció la pot complir o no, i de quina manera. I em sembla que els dos ho van fer i Pla també en un moment concret, i ho faré no d'una manera acadèmica però sí erudita. Et sabia dir disculpa. Però volia fixar-me en l'any 1960 per començar, perquè a mi tinc sempre present quan parlem de Fuster una carta que li envia Josep Benet i que jo vaig llegir amb una mena de CDs que hi ha a la Biblioteca de Catalunya, de la correspondència rebuda de Fuster. És una carta de l'11 de març de l'any 60 en la que li diu el llibre del que vam parlar en el cotxe davant de la porta de casa d'Oriol, que l'Oriol serà l'Oriol Folk, a quarts de 3 de la matinada, el pots tirar endavant. Podem fins i tot avançar drets d'autor, no més grans, però en efectiu. I ja passa. El llibre ara s'ha fet imprescindible i cal fer-lo i editar-lo, i així es farà si tu vols. Seria convenient que en el teu primer viatge portessis el pla esbossat per acordar-ho tot definitivament a tots els aspectes materials. Així podria ser editat dins d'aquest any. I això és el març del 1960, i em sembla que aquest llibre, si és un encàrrec del Benet o Fuster, doncs potser nosaltres els valencians, o una idea del que seria nosaltres els valencians, més tenim present que al cap de molts pocs, al cap d'un mes i poc, es publicaria l'article de Jaume Vicenç Vives, Presència Valenciana, a Serra d'Or, que era aquella invitació perquè fes un exercici similar al que havia estat notificat a Catalunya. I que era una invitació a que Fuster exercís d'una manera explícita el rol intel·lectual i d'alguna manera el rol d'algú que volia pensar la nació, com volem dir-ne. El problema és que al cap de dos mesos es van produir els fets del Palau. Qui havia de pagar aquells drets d'autor era Jordi Pujol, i no estava en condicions de fer-ho perquè estava empresonat. De fet, Benet va estar amagat 3 mesos perquè no el detinguessin, i durant aquells mesos va acabar un llibre, va acabar Malaga i la Setmana Tràgica, que el presentaria a un premi que s'havia convocat l'any 1960, a principis, a un premi de l'Institut d'Estudis Catalans, una bossa de l'Institut d'Estudis Catalans, sense la diferència. I això, abans ho comentava, quan veníem, i m'agradaria que fos motiu de reflexió, és fins a quin punt Maragall de Setmana Tràgica, que es va publicar per primera vegada l'abril del 63, és el primer llibre d'història dels intel·lectuals sobre els intel·lectuals catalans, que jo tendeixo a pensar que sí. Un llibre paradigmàtic del conflicte que planteja la relació de l'intel·lectual i dels poders, amb els diaris pel mig, la censura, la no censura. És un llibre esplèndid. Jo crec que en aquell moment Pla ha decidit exercir un cert combat intel·lectual, que és una cosa que no havia passat abans ni que seria després. En el context de la campanya de l'Insova, l'entrada dels cotoners a la propietat del Correu, ell es troba amb la possibilitat de fer una cosa que no havia fet d'una manera tan explícita abans, que és a través de l'articulisme i dels homenots fer batalla cultural com un intel·lectual. Comença a publicar el Correu, envia el primer article el febrer de 1960, i ja ha entès que els homenots, a diferència de les primeres sèries,
poden ser una eina d'intervenció intel·lectual en el context de precarietat en el qual es troba la cultura catalana com a conseqüència del franquisme. Hi ha quatre humanos que em semblen molt explícits aquesta voluntat d'intervenir en el debat intel·lectual i d'exercir aquest rol, que són un que no publica d'entrada, que és el dedicat al Comte de Godó, després el que dedica Salvador Espriu, quan ja ha llegit o ha escoltat la pell de Brau, el que dedica Jaume Vicenç Vives molt després de la seva mort, el que dedicarà vostè. Sí. No són els humanos clàssics dels que coneix abans, sinó són persones, o en el cas de l'humanos de Godó, que és un moment singular respecte als altres, que li permeten fer una intervenció en el debat intel·lectual del moment. I a la vegada, en algun moment de 1960, no sé quan, es publica a València el primer número d'una revista que es diu que es deia La Canya Gris, que impulsava Jacobo Muñoz, que el primer article en aquell número publicava José Hierro, Brines, Xavier Casta, Juan Gil Albert, Jaume Vidal Alcubé i Daniel Suero. El primer article que publica La Canya Gris en el seu primer número es titula La muerte del intel·lectual i el seu autor és Joan Fuster, que entre altres coses diu: la figura de l'intel·lectual, de lo que nosotros llamamos intelectual, es precisamente una creación de la sociedad burguesa, quizá su más típica creación, y solo en su contexto histórico tiene razón de ser. El intelectual burgués, originado en la convulsa del Renacimiento, no es, como pretenden los latiguillos de un marxismo barato, un conformista. I diu, abans que ja havia escrit un text sobre Erasme, on havia desenvolupat aquesta idea d'un intel·lectual d'una cultura o d'una tradició liberal. Aquest text, els lectors en aquell moment, si no vaig recordar potser el millor que jo, els lectors no l'havien pogut llegir el 1960, malgrat que jo l'havia escrit, perquè l'havia escrit l'any 56, el van poder llegir el 1964 quan va aparèixer el Diccionari per als Filòsofs, i després va aparèixer en el lloc on li corresponia, que era en el dietari, i en l'edició de 1956, i és un text que jo crec que és bastant, jo no soc un especialista en Fuster, però és un text molt important per ell, perquè s'hi referirà a diverses ocasions, i d'alguna manera allà perfila el que ja entenc que és un intel·lectual en la idea que construeix d'Erasme, que és algú que es troba entre dues tensions, la de l'Església de Roma i la del protestantisme, la de Luther, i que vol mantenir una independència de criteri i la seva llibertat. Abans el tren, que és el lloc on es parla amb Antoni Martí Montero, quan es parla amb ell el tren, deia que cosa que jo no sabia ni vaig deduir quan vaig llegir aquest text, que era una projecció de la polèmica Sartre-Camus, i que ara ho he dit claríssimament que era així, però crec que allà perfila la manera intel·lectual que ell voldria ser. I per això ho cita en aquest text l'any 60, jo el recuperarà després en diverses ocasions, i ell intenta... I aquí quan tu deies, Xavier, sobre quan ens presentaves i preparat aquesta comèdia del que fem, la nostra voluntat d'una intervenció pública, diu, i pensava fins a quin punt per mi, el que diu d'Erasme segueix en aquest moment. Diu, Erasme no vacila ni s'inhibeix, ni s'inhibeix. Vol conciliar. És una cosa ben distinta. Aspira a la síntesi que integri els valors positius del seu criteri, detinguts per cada contendent. Tot bé, com l'explica i com afrontar aquesta tensió i com, per posicionar-se en aquest punt, el cito diu que Erasme és una cosa pitjor pels uns i pels altres, és un aliat traïdor. Que em sembla que és una de les possibles descripcions de l'intel·lectual, vaja, a mi més m'interessa en la mesura de quina és la relació conflictiva que està en la seva societat de referència. D'acord? I crec que aquí ho diu molt bé. Llavors,
saltem de 1960, és un salt petit, en 1963, que és quan l'abril, si no recordo malament el 24, si no és el 24, és el 28, segons el colofó, l'Institut d'Estudis Catalans imprimeix la primera edició de Maragall de Setmana Tràgica. El llibre, el coneixeu tots, segurament el recordareu, és el que crec, com us deia, és el primer volum sistemàtic d'història intel·lectual sobre els intel·lectuals catalans. És el primer llibre que escriu Josep Benet, i és sorprenent que aquell primer llibre ja sigui d'una maduresa intel·lectual també tan alta, i només us he explicat per la mena de... O sigui, per com feia la feina d'advocat, com buscava les proves i com volia defensar una tesi. La tesi que defensa el llibre és que la divisió, a part de Prat, la publicació de la Ciutat del Perdó i l'Església... No surt l'Església Granada, no surt l'Església Granada. Quin és el segon article? Eh? És l'Església Granada. El que implica la censura, bàsicament, de la Ciutat del Perdó per part de Prat, obre una fissura en el camp catalanista que ja no es tancarà, i aquesta fissura s'hauria produït perquè les lleialtats polítiques haurien premiat una dinàmica de classe no nacional, i que això ho vaig veure en l'exemplar que hi tenia a casa seva, i tenia marcat, i que no estava en l'original perquè la censura ho hagués tret, esclata el 1936. La nova revolució d'aquella tensió és la que hauria portat la fractura interna catalana del 36, i el que defensa Benet amb una intervenció típica d'intel·lectual és que si s'hagués fet cas a Maragall s'hauria preservat allò que en aquell moment estava començant a formular Benet, que era la noció d'un sol poble. No? I aquest és el paradigma que representaria Maragall tal com el construeix Benet, té aquesta funció intel·lectual, i per això reivindica, i de fet Benet es postula ell mateix, una vegada mort Vicenç, com l'intel·lectual que seria capaç d'aconseguir. Llavors, com llegeixen el llibre Josep Pla i Joan Fuster, que jo crec que són els dos intel·lectuals que millor llegeixen, o que millor li detecten les intencions i, d'alguna manera, les trampes o els problemes ideològics. Josep Pla feia molt de temps que volia escriure un llibre sobre Joan Maragall. Sabem que des dels principis dels 40 tenia aquesta intenció, i que no se'n va sortir, jo, que va prioritzar altres assumptes. En tot cas, amb la correspondència amb Maurici Serraïma, que es deu conservar aquí les cartes de Serraïma, ja s'han cobrat les de Pla, i potser teniu còpia. Quan Maurici Serraïma li diu, parlen diverses vegades de Maragall, diu, Benet ha acabat un llibre sobre aquest assumpte, i Josep Pla comença a dir que el vol llegir, sigui com sigui, no li interessa. La topada amb Maragall Prat de la Riba, que és la paraula que us és topada, i ja sigui perquè el Benet no li passa el manuscrit, ja sigui perquè l'Institut no el publica, no el pot llegir fins que s'imprimeix, una vegada que s'imprimeix el llegeix rapidíssimament. I Pla fa una cosa que és la que no es va consolidar en l'història dels intel·lectuals catalans, és dir, Prat tenia raó sancionada del títol. Ho argumenta en dos articles que publica el Correu Català, que han elaborat formant part de Joan Maragall, un assaig, que és el volum que es va publicar a Tres Senyors, si no recordo malament, el volum de les contactes del 68. I quina és la tesi de l'intel·lectual realista que és Josep Pla? Ho explica en dos articles publicats a principis de juny. La primera és, en el meu record, el que es va produir per la Fugell va ser un buit de poder. I aquest buit de poder no va ser polititzat, i el que van fer els interlocutors de Maragall va ser agafar el fusell i intentar defensar l'ordre. Per tant, senyor Benet, la defensa de l'ordre política és prioritària. En l'article que es diu Maragall i Prat de la Riba, em sembla, ho argumenta políticament i reparent per mi és la principal intervenció intel·lectual de Pla en la cultura catalana, que és el diagnòstic sobre la crisi d'autoritat. Ell diu, el problema, senyor Benet, el seu llibre és esplèndid, però vostè no fa una valoració política i no entén quina és la lògica de Prat de la Riba quan ha de prendre la decisió.
I la lògica de Prat de la Riba és que la construcció de les eines institucionals que han de permetre la nacionalització, que només fa 2 anys que s'han posat en marxa, demanava repressió. Demanava no qüestionar la repressió que s'havia posat en marxa i, per tant, a la pregunta de havia de censurar o no l'article, el que diu és... Segons perquè està molt bé, però és molt interessant la funció que fa. Diu... Es fa la pregunta explícitament, diu, jo hauria censurat o no hauria censurat? I diu, jo com a periodista soy partidario de la libertad de expresión hasta el límite expreso de la responsabilidad. Esta es la realidad en todos los países no totalitarios normales. El límite de la libertad de expresión ha de ser, por tanto, el sentido de responsabilidad. Este sentido solo puede alcanzarse a través de la formulación de un juicio de valor que nace espontáneamente poniendo los elementos contradictorios en los dos platillos de la balanza. En el caso que nos ocupa, en uno de estos platillos hay que colocar la obra que estaba realizando el señor Prat. En el otro platillo, la semana trágica, hay que mirar el filo y escoger sin más. Después de haber leído este artículo, no creo que el lector tenga la menor duda. Para mí es mucho más importante, mucho más digna de respeto de la obra de Prat que la Semana Sangrienta. Por esto creo que la decisión de Prat, censurando y impidiendo la publicación de la suerte del perdón, era no solamente lógica, sino ineluctable, sin que de ello represente lo más mínimo una crítica de la opinión de Maragall. Sí. A l'hora d'entendre la posició de la política intel·lectual, el que fa l'intel·lectual clar, a diferència del que tindríem d'entrada de la IDF, és explicar la lògica que porta la censura. I a mi em sembla que aquest exercici de reflexió és el que més valora un intel·lectual. És a dir, que no es deixi endur per l'opinió dominant, que és la que es va imposar. I després el que fa, i em sembla que és la IDF, sinó que hi havia gairebé el mateix, és Joan Fuster en el seu dietari i amb el llibre que es publicarà el 65, si no recordo malament, que és que el s'ha d'esperar, fa el que em sembla que és la millor crítica de l'escriure del llibre de Josep Benet, que és una reflexió sobre l'intel·lectual burgès, que de fet és el mateix que havia plantejat en el text sobre Aranya. Doncs és un cas pràctic sobre el que havia, sobre la seva idea d'intel·lectual aplicada a l'hora de jutjar el comportament de Maragall durant aquells dies. I diu, primer de tot, diu una cosa que em sembla bàsica, que és s'està consolidant un prejudici sobre la noció d'aquest burgesia. Sobre aquest prejudici no podem entendre res, ni tampoc la funció de l'intel·lectual. Maragall és essencialment un intel·lectual burgès. I això, Benet en el llibre, té certes vacances a explicitar-ho i el fet d'ometre-ho l'incapacita per fer un judici lúcid sobre quina era la posició de Maragall en tant que intel·lectual que interpel·lava a la seva pròpia classe. I llavors aquesta és la reflexió que fa vostè, que el que no fa Benet, o que a Benet no li interessa fer-ho, que és dir, el presenta d'alguna manera com un idealista i fins a cert punt com un il·lus a l'hora d'entendre de quina manera relaciona i ha relació entre realitat i política. I a mi em sembla que és aquest punt, o sigui, aquesta intel·ligència a l'hora d'exposar el conflicte, allò com el fa intel·lectualment més interessant, i ja acabo amb una cita d'un article de Jacobo Muñoz, recopilat en l'últim llibre que ha parlat el seu germà Gustavo, on hi ha un article que no ho he vellat, o vellat, no del tot, però una mica sí, que és un article present que parla de vostè com a intel·lectual, i de què és parlar d'intel·lectuals quan els intel·lectuals del compromís han deixat de ser operatius, i aleshores fa una cita de Foucault que a mi em sembla molt bona i que a mi és útil per explicar o per mirar de concloure sobre com crec que actuen com intel·lectuals tan clar de Fuster, tan clar com Fuster en aquest moment. Diu, és la cita que fa Jacobo Muñoz a propòsit de Fuster, citant això de Foucault. La tasca d'un intel·lectual no consisteix a modelar la voluntat política dels altres. La seva tasca és, per les anàlisis que porta a terme en els seus dominis, tornar a interrogar les evidències i els postulats, sacsejar els hàbits, les maneres d'actuar i de pensar, dissipar les familiaritats admeses, recobrar les mesures de les regles i les institucions, i a partir d'aquesta problematització, on l'intel·lectual desenvolupa el seu ofici específic, participar en la formació d'una voluntat política. I
I em sembla que en aquest sentit, tant un pla com un fusiller, no sé, moltes gràcies. Molt bé, Jordi, moltes gràcies. Déu-n'hi-do. La relació del dit a la cosa molt bé. I la pròpia consciència. Molt bé. Antoni, té la veu. Moltes gràcies. Bueno, és evident que estic molt content d'estar aquí una altra vegada. Fent una mica més aviat, relativament immediata, l'al·lusió al Premi Joan Fuster, que el llibre el vam presentar aquí, va ser un moment per mi molt feliç. Guanyar el Premi Joan Fuster amb un llibre sobre un Josep Pla, a més a més, després d'haver marxat feia uns 25 anys de València, també va ser un moment de reconciliació intel·lectual i gairebé sentimental amb València. Però a més, unir aquestes dues figures en un llibre i amb un premi com el Joan Fuster, crec que no tornaré a tenir un moment de felicitat com aquell. Abans preguntaves, o posaves damunt de la taula, quina importància han tingut aquestes dues figures per nosaltres. No repetiré el que ja vaig dir en la presentació de Josep Pla, que Joan Fuster em va incitar a aprovar el primer llibre de Josep Pla que jo tinc a la meva biblioteca personal. Eren moltes disperses. Clar, jo soc un... en aquest sentit, jo era innocent. Va ser un robatori involuntari. Però l'inductor va ser Joan Fuster, perquè anys enrere, quan jo encara no havia nascut, va robar un llibre que també li era molt necessari. Era el glossari d'un genidor de la biblioteca de Laura Pena. Crec que, com a coartada, no sé si em serveix, però com a inspiració, trobo determinant de la meva biografia. D'altra banda, la primera vegada que vaig parlar sobre Josep Pla en públic va ser en un congrés organitzat per Xavier Pla pel centenari. Fa molts anys, concretament el 97. 1997. L'altre dia vaig anar a la Biblioteca Pública Carles Rahola i vaig agafar el text d'aquella conferència, perquè feien exactament 25 anys, i vaig portar el díptic del congrés. Vaig esperar que jo aleshores era jove i guapo, i aleshores soc guapo. En tot cas, érem molt joves, però per mi era el meu debut com a... Bueno, feia una comunicació, no feia una conferència. 25 anys més tard, jo esdevenia patró de la Fundació Pla. I, per tant, crec que no cal que digui que per mi, Palafrugell és com la meva segona residència sentimental. Però per entrar en matèria, he de dir que al principi estava una mica desconcertat pel títol general de les jornades, Adeu a la literatura. I a mi em costa molt dir adeu. De fet, sempre que dic adeu, em quedo. Això que ara que simplement és un aforisme de Macedonio Fernández. Però clar, de seguida vaig pensar en un aforisme de Joan Fuster. Quan dic no, a què dic sí? Si diem adeu a la literatura, a quines altres coses estem dient adeu? I clar, el subtítol de la taula té a veure amb els models intel·lectuals. Llavors, què és un intel·lectual? Necessitaríem 3 setmanes per a posar aquí damunt de la taula una síntesi de tota la bibliografia del llibre. Però jo crec que Josep Pla i Joan Fuster són dos intel·lectuals, per dues raons molt senzilles. Perquè creuen que la paraula té una funció de la societat i que hi ha una paraula concreta a la qual ells no pensen renunciar, que és la paraula llibertat. Hi ha un aforisme de Fuster, que crec que s'hauria d'encapçalar tota la meva intervenció, i és: la llibertat podem llegir-la en un poema de Paul Lirat. Suposo que tots heu llegit... No és tan freqüent. Crec que m'he passat una mica de frenada. No sé si heu llegit la poesia de Paul Lirat. És veritablement críptic aquest comentari de Fuster. No és tan fàcil trobar la llibertat en un poema de Paul Lirat. Era un poema de Paul Lirat. Però pot ser sin un vers de Fuster. Però abans m'agradaria posar damunt de la taula una pregunta
molt intel·ligent, i per tant no és, no és una pregunta meva, sinó d'un poeta i dietarista i memorialista molt important per a mi en el seu moment, és César Simón. César Simón, que va morir quan era professor de la Facultat de Filologia de la Universitat de València, de l'assignatura de Poètica, era també articulista, publicava a les províncies articles d'opinió. Jo li vaig preguntar un dia com és que publicava una persona intel·ligent com César Simón, que per mi va ser molt important perquè jo aleshores volia ser poeta. Afortunadament després ho vas deixar. Però li vas preguntar que, com és que era columnista d'un diari calumnista. I em va dir, perquè les províncies paguen i el Levante no. Això recorda molt la preocupació per la professionalització de l'escriptor en Joan Fuster i en Josep Pla. Però fixeu-vos, la frase que vull utilitzar com a punt de partida de César Simón és d'un article que es titula Literatura i modos de vida. I la pregunta que es fa és la següent. ¿Existirà algun modo de vida adequado para los escritores en función del género literario que cultiven? Sembla una pregunta interessantíssima. Sí. Per què Joan Fuster és assagista? Per què en un cert sentit també podem llegir les pàgines de tot el memorialisme, de tots els detalls i el llibre de Josep Pla també com a assag? Jo crec que aquí hi ha un primer encreuament interessant. El segon encreuament interessant és la paraula llibertat. En 1927 crec que es pot datar la primera intervenció de Josep Pla com a intel·lectual. I ho fa a les pàgines de la revista de Catalunya, en una autoentrevista firmada X i Z, enigmàtic pseudònim, que a més a més se suposa que el senyor X i Z havia de conèixer molt molt bé el senyor Pla, al qual estava entrevistant, perquè li fa les preguntes que Josep Pla necessitava respondre en aquell moment, fins i tot en legítima defensa. Perquè una de les coses més interessants d'aquella autoentrevista és tota la seva teoria del plagi. Va, acabava de ser acusat de plagi. I gràcies a la seva reflexió sobre el plagi, planteja la impossibilitat de ser veritablement original i que, com que era impossible trobar un fragment digne de ser plagiat en la literatura catalana contemporània, no tenia més remei que ser un rabiós original. Això és absolutament irònic. No m'ho crec. Però en tot cas, el centre de gravitació d'aquella autoentrevista, al meu entendre, és el moment en què afirma el següent. Tot intel·lectual, i a més, que parla de la figura de l'intel·lectual és molt important en Pla, perquè és un antiintel·lectual en el fons. Quan fa la seva definició de la ironia com a decisió incompleta, està reprenent una fórmula del geni 2, que era la ironia com a decisió intel·lectual incompleta, en castellà, en 1909 o 1911, ara no me'n recordo. Però clar, esborra la paraula intel·lectual. Joan Fuster la restitueix quan reflexiona sobre la ironia i reprèn la fórmula de Pla. Però clar, per què és problemàtica la figura de l'intel·lectual? Doncs perquè tots dos, al meu entendre, són intel·lectuals heterodoxos. No sé qui és l'ortodoxa intel·lectual de Bill Solat, del Jacques, tampoc no sigui l'ortodoxia intel·lectual de Jean-Paul Sartre, que al meu entendre li influeix molt com a figura pública, com a model d'intervenció pública, però molt poc com a escriptor, a Joan Fuster. I a Josep Pla no li influeix gens mica perquè no el va llegir. A no ser que tu demostres el contrari. No sé. És l'única persona que pot desmentir. Jo això ho intuïm. Crec que sí, hi ha llibres. Crec que sí. Sí que n'hi ha. Val. Doncs, acabo de menjar-me patates, una afirmació una mica responsable. Sí. Però en tot cas, no deixem una empremta en Josep Pla. Però la frase diu, tot intel·lectual és sempre, per definició, un creador de llibertat. I bé, la llibertat es crea de gent lliure, de la mateixa manera que el moviment és el vostre caminar. Sens dubte, crec que Joan Fuster va llegir aquesta autoentrevista, perquè el pròleg de les originalitats i el primer capítol de les originalitats, que és un llibre que al meu entendre és el primer llibre de Joan Fuster, malgrat que el primer a meditar-se és el Despedit de la Realitat, veu moltíssim d'aquesta entrevista. Tota la teoria de lectura que es troba en les originalitats, tota la teoria de l'originalitat i tota la teoria del plagi que es troba en les originalitats, és impensable sense la lectura d'aquesta autoentrevista. Evidentment, Joan Fuster va identificar que al darrere de X i Z hi havia el mateix Josep Pla.
que passa és que fins que no la llegeixes dos o tres vegades, no te n'adones que el joc en realitat era molt innocent. Però en tot cas, en aquells moments, Joan Fuster estava a punt d'abandonar la poesia. En un dels últims llibres de poesia que va publicar, que es diu Terra en la boca, tenim aquesta troballa. És un poema que es dedica a tots. Recordeu que Terra en la boca es va publicar l'any 1953 a la col·lecció els llibres de la nova revista de l'editorial Barquino. Sempre dubto si s'ha de publicar el llatí o si es pot adaptar, Barcino. Barcino no em sona bé. Barquino no escrivió ni la cosa, però no. Entonces, ens trobem un poema que diu, en 1953, el següent. Es dedica a tots. Ara us preguem per Catalunya. Oh, Déu, ni tela ni cançó, pa que més val. Ella ens entra en la carn com un foc greu i ens força a un clar designi seminal. Us preguem de saber restar fidels al seu tracte de llavi, espasa i niu. És tan pura al costat de les arrels, idèntica a la mort, arc d'aire viu. Feu-nos en privilegi durador. Distribuïda en mots i fortitud, la tenim. Esmerceu-la, vos, senyor, perquè puguem somriure en el combat. Obriu-se el temps, que ha merescut. Déu-li la vostra mà i la claredat. Quin poema més estrany, no? Tot apunta que és la direcció. Aquest poema requereix una nota de pàgina de bastants pàgines. Com que no estic en condicions de fer-la, delego aquesta nota de pàgina en Josep Palacios, que és la persona que millor coneix la poesia de Joan Fuster. I ens trobem en la nova edició de Terra en la boca, que es va publicar a l'editorial Afers, però a l'estil de Josep Palacios, dels llibres de Josep Palacios, en tipografia Bodoni, amb una caixa alta i amb unes pàgines de pràcticament mig metre quadrat. Doncs bé, en el pròleg, Josep Palacios és un pròleg molt breu, són només tres pàgines, però és d'una densitat que es podria fer una tesi doctoral sobre Josep Palacios només a partir d'aquest pròleg. Trobem aquesta perla. El pròleg de l'edició de 1953 era de Jotre Fons, un autor que m'estimo molt, però Palacios té raó en el que estic a punt de llegir. Èxit va del pròleg de Foix, que el modèlic editor va endossar-li amb cel patriòtic, però no tinc inconvenient a acusar-me d'haver-ho fet per reprensibles manies atrabilàries. Entre l'humor negre de l'ecocòndria i el groc verdós de l'efusió biliar. I afegeix. I en el pla de la mera informació erudita, que es realitza 40 anys exactes de la primera edició a publicacions de la revista, de l'editorial Barquino, de la qual es tiraren 200 exemplars que, naturalment, es restituïen la paraula llibertat, proscrita per la censura de l'època, on s'hi posa claredat. El poema no canvia, perquè tal com diu Josep Palacios, tant se val que el censor l'eliminés, perquè tot el poema condueix a acabar amb la paraula llibertat i no amb la paraula claredat. La rima és perfecta, però clar, la interpretació del censor s'havia de ser molt malalt per a pensar que un poema com aquest podia acabar amb una altra paraula que no fos llibertat. Tal com diu Josep Palacios, on s'hi posa claredat, l'últim sonet. Però tot i sembla tan premeditat en funció d'aquella paraula que la substitució la reclamava i exclamava per absència. Sembla que és una lectura del poema de Joan Fuster, una lectura profunda, en el sentit no de la neocrítesis, sinó en el sentit que coneixia la intrahistòria d'aquest poema i de molts altres poemes de Joan Fuster, com per exemple Criatura del Cisma. Però aquí sí que no faré la nota per l'altre. En tot cas, la paraula llibertat
esdevé un emblema de la poesia de Fuster, però també la major part dels seus assajos. I fins i tot del gènere mateix. El gènere assaig i el gènere diari, al meu entendre, són dos gèneres que comparteixen el més alt grau de llibertat creativa que pot tenir un escriptor. No hi ha cosa més lliure que una escriptura sense planificació, com és la del diari literari. O que pot començar amb un diari íntim, però que no deixa de ser un espai de llibertat íntima. Una altra cosa és que el confonguem amb la privacitat. I això no té res a veure amb la literatura. Un exemple de diari privat que no té cap interès, el d'Andy Warhol, per exemple. La major part de les coses que he dit que hi ha formen part de la seva vida quotidiana, però no és un diari en el sentit literari de la paraula. Aviam. El 1957 es publica a l'editorial Moll el segon llibre dels seus diaris. El primer havia estat Figures de temps, que havia guanyat el premi d'assaig Josep Ixart. L'any 55, es publica en el 56. En el 57, segon llibre dels seus diaris. Indagacions possibles. Doncs bé, hi ha una anotació que és censurada. És l'anotació que al cap d'uns anys, el 1964, forma part del diccionari per a ociosos amb la I d'intel·lectual. Quan es publica el diccionari per a ociosos, algunes coses no gaire s'havien canviat. I el que havia estat censurat i prohibit en 1956-57 sí que és permès en el 64. Ja havia començat a publicar-se en català, havia començat l'aventura de l'edició 62, vull dir que el diccionari per a ociosos és un dels dos llibres que Fuster publica en l'editorial que havia de publicar el Quadern Gris, l'editorial AC. Doncs bé, treu l'espineta i es publica aquesta notació com a intel·lectual, precisament la paraula intel·lectual del diccionari per a ociosos. Però quan en 1968. No. Quan en 1969 es publica el primer volum de l'obra completa fallida d'edició 62, i perdoneu per fallida, perdoneu per la redundància, d'edició completa fallida, d'obra completa fallida per edició 62. Perquè va haver un moment en què jo, que estava entusiasmat amb la lectura de Fuster, anava a comprar-me els volums que anaven sortint, de sort que quan anava a comprar el vuitè, m'entero per la premsa que aquesta obra completa quedaria inacabada i que ja s'estava pensant en preparar una nova edició d'obra completa, que és la que està ara en marxa. Llavors, què trobem en el diari? Doncs trobem restituït al lloc on tocava de la segona part dels diaris l'entrada intel·lectual, però amb un títol canviat, amb Erasme com a títol. I la pregunta inicial és, què hem perdut avui d'Erasme? Doncs bé, a partir de la figura d'Erasme, el que fa de manera subreptícia és intervenir de manera diferida en la polèmica entre Sartre i Camus. No sé si és per la intervenció en una polèmica sobre uns llibres que estaven prohibits en el camp editorial espanyol d'aleshores, de l'estat espanyol, o per una altra raó, i és que una de les paraules que més apareix en aquella notació sobre Erasme i la figura de l'intel·lectual és la paraula llibertat. I sens dubte el mot exacte a reportar així és llibertat. L'home de lletres actual mai no deixa de pensar-hi. Als ulls de l'humanista del 16, com de l'escriptor occidental del 20, barbària és tot allò que posa en perill el quadre de condicions dins del qual es produeix l'operació intel·lectual, tal com ells l'entenen que s'ha de produir, els intel·lectuals. Condicions en un mot de llibertat. Només si té garantida la seva llibertat, interior i exterior, l'home de lletres creu en la possibilitat de continuar sent un home de lletres. La llibertat de què tan gelós està i és radicalment necessària. Sense llibertat no hi ha per ell possibilitat de responsabilitzar-se davant dels problemes, ni hi ha possibilitat de literatura. És a dir, si dèiem adeu a la literatura, diem adeu a la llibertat, però si no hi ha llibertat, no és possible la literatura tampoc. Clar, en aquest sentit,
Hi ha un assaig de Jan Stravinsky sobre precisament si es pot definir l'assaig, on defineix l'assaig a partir de l'etimologia i pràcticament John Fuster en la seva, en un pròleg, el pròleg precisament al diari, sintetitza perfectament tota l'etimologia que Jan Stravinsky en aquell magnífic assaig recupera. Però bé, en tot cas, John Fuster, en l'edició del 69 dels diaris, afegeix al final d'aquesta anotació la història de la desaparició del moment del llibre que havia de sortir i la reaparició en aquest llibre. Però com que no vol oblidar que aquell fragment havia estat censurat, perquè és una manera de reivindicar la llibertat que en el seu moment li va ser negada, ell vol recordar al lector que cal restituir la llibertat i que la llibertat es pot restituir amb una edició crítica. O sigui, recuperant la paraula llibertat del poema del 53, recuperant la notació però recordant la temporalitat i l'anacronisme que aparegui aquí i no allà, de la paraula de l'entrada sobre l'intel·lectual amb totes les paraules, les definicions de la paraula llibertat que ens hi trobem. Finalment, i ja acabo, hi ha un llibre dels últims que va escriure John Fuster, que va publicar John Fuster poc abans de morir, doncs ja en 1980, que es diu Sagitari. És la continuació dels seus diaris, però també hi ha una secció d'aforismes. És una mena de, per no entendre, un petit testament literari. Llavors, en Sagitari ens trobem precisament una possible explicació de per què aquella nota que parla d'Erasme, en realitat està parlant de Voltaire i de la noció d'home de lletres que Voltaire planteja en el diccionari filosòfic portàtil, que després l'estrafà Ors i encara l'estrafà encara més, clar, i Fuster diria que la reescriu contra, una mica contra Plat, bastant contra Ors i sempre a favor de Voltaire. Doncs bé, diu en Sagitari, el meu Montaigne, el meu Voltaire, el meu Diderot no van ser filòsofs, eren una altra cosa, com Rabelais. Van ser una cèl·lula càustica universalment eficaç. Ells s'enfotien de la filosofia. Ells consideren filòsofs per una rutina de manual d'història literària. Però no ho eren. I no són els titelles de l'anticomunisme francès abanderats en la nova filosofia. Uf, pobre sant. Ni són filòsofs ni mai ho han estat els residus marxians de la República Veïna. Una altra atxagallada contra Sartre. El trist i capellanes personatge, el nom del qual ara oblida, es refereix a Roger Paulí, que dins de l'estalinisme feroç passa a deserció, o el mateix Althusser. No es pot ser marxià i filòsof, no es pot ser científic i filòsof, i fins i tot no es pot ser religiós i filòsof. Molt bé. I ja per concloure, diria el següent, que la continuïtat entre els dos aforismes més coneguts, o dos dels aforismes més coneguts de John Fuster, trobem la possible sortida al carreró sense sortida que ens ha portat algunes de les reflexions que posem de la taula. Aquests aforismes és si morir per deixar d'escriure i llegir, seguir vivint i cadascú ho fa a la seva manera, i tornant a l'altra entrevista de Pla, que recorda que la dolçor de la vida social a què han arribat els pobles més civilitzats és una conseqüència de la llibertat i de la dignitat, això em sembla que és molt important. És a dir, llibertat i dignitat. Si els pobles són civilitzats és perquè han pogut desenvolupar la llibertat i la dignitat, a l'exemple. I el que fan Josep Pla i Joan Fuster és desenvolupar l'escriptura i la llibertat, també a l'exemple. La reflexió literària no deixa d'estar sempre en moviment. Creadors de llibertat, els escriptors, com Josep Pla, com Josep Palacios, com Paul Eluard, com César Simón, són creadors de llibertat. I la llibertat la podem llegir en un poema de Paul Eluard, en una aforisme de John Fuster, amb què és incompatible la llibertat. O en un altre de pàgina de Josep Palacios. Moltes gràcies. Gracias.
pensat, i el Pla que va jugar a la presentació i a la presentació, clar, per convidar-nos i al públic, evidentment, per estar així escoltant-nos. Quan em van proposar de venir, em van dir que es tractava d'una reflexió sobre la vinculació i la influència que havien tingut com a escriptors Josep Pla i Joan Fuster en la nostra literatura, i això diria que inevitablement obliga a fer una passejada autobiògrafica, i vostès disculparan perquè és el que he fet. No? Jo vaig llegir per primera vegada a Joan Fuster molt, molt jovenet, nosaltres els valencians, perquè el meu oncle el tenia en casa, era un llibre que tenia en català, i quasi l'únic, en tenia un altre, però era quasi l'únic. I com que jo el volia llegir en català, doncs me'l vaig llegir, i de pas m'informava sobre la història del meu país, que també volia saber. No? I ho vaig trobar molt interessant, però no vaig captar la càrrega revulsiva del llibre, perquè era bastant molt interessant, perquè no estava en la, diríem, en la ona adequada per a captar-la, i ho vaig trobar interessant. Fer un llibre que vaig trobar interessant i ja està. Sí que em vaig fixar en aquella frase famosa de ser valencians és la nostra manera de ser catalans, però vaig posar com una hipòtesi plausible i tampoc no va alterar gaire, no? Però vaig considerar que era una possibilitat que es podia reflexionar sobre ella i ho vaig apagar. Bé, després, com que jo, a més de voler volia aprendre a escriure català, vaig llegir els assajos de Fuster, els que vaig anar trobant, la mesura de totes les coses, l'examen de consciència, etc. Què produïen, això ja era una mica més grandet, no massa, 16, 17, potser 18 anys, em produïen aquella barreja que parla Guillem Calaforra en el seu magnífic Dialèctica de la Ironia, aquella barreja d'admiració literària i insatisfacció teòrica. Insatisfacció teòrica, sí. I llavors em pregunto per què allò al mateix temps m'agradava molt i em feia... m'entrava de cares de discutir, no? Per no estar d'acord. I era, en primer lloc, perquè jo no havia llegit assagistes, jo havia llegit alguns filòsofs, però assagistes no, era el primer que em trobava. I, clar, Fuster no és un filòsof, en tot cas és una cèl·lula càustica, això sí que pot ser que ho digui, però un filòsof no. I em desconcertava aquella manera d'entrar en els temes sense entrar-hi a fons, sinó que de realitat, i fins i tot d'una manera molt provisional. Ell mateix, Fuster després, ja quan el coneixes, veus que ell mateix ho afirmava, que la seva literatura i les seues idees havien de ser provisionals. No les fonamentava gaire i tampoc entrava a fons. El que plantejava era una espècie de sospesament o crítica dels tòpics al voltant dels temes que tractava. I de fet ho havia de fer així, perquè la major part dels seus textos assagístics en realitat eren articles en què s'adreçava a un públic general, normal, no erudit ni específicament especialista en els temes, i llavors els desmuntava els tòpics i les idees rebudes que podien tenir sobre el tema proposat, i el que plantejava era una obertura per a un debat. Si hem de debatre això, primer arraconem les quatre indecisitats que normalment pensem sobre el tema i després ja en parlarem. No? I aquesta proposta lliure de debat, que eren habitualment els assajos de Fuster, pues no necessitaven un aprofundiment absolut del tema suggerit, sinó això, una obertura per a un debat possible. Amb l'avantatge que el camp el marcava ell, i per tant pues ja el duia això per davant. No? Bé, era bastant desconcertant. Després vaig llegir literatura catalana contemporània, i això sí que va ser una cosa, perquè no només oferia un panorama molt útils per conèixer la literatura en què jo volia participar, sinó que a més oferia una interpretació entre línies d'aquesta literatura, i una interpretació que continuo considerant que és molt vàlida, tant
pel que tenia del context històric, sociològic, etc. Ell estava tot molt ben lligat i a més era una interpretació personal. No era una interpretació acadèmica per ella, sinó que estava personalment implicat amb ella d'autor i això era molt suggestiu. Però la meva admiració per Fuster va venir a partir dels Judicis Finals. Quan vaig dir els Judicis Finals vaig dir entusiasme absolut i reconeixement total, perquè allí, a part d'una tècnica literària magnífica, els aforismes són difícils i cal ser bastant poeta per ser un bon aforista, i Fuster ho era. I bueno, admiració, però també per el que subjeia de la seva visió del món en els aforismes. Hi havia un component molt antiautoritari, molt llibertari en els aforismes de Fuster, que els articles no es transparentava tant. I hi havia també la proposta antidogmàtica, era molt evident, i un cert existencialisme difús molt amarg, que també apareixia en els textos, que també era molt interessant perquè es transparentava molt l'escriptor i el personatge en aquests aforismes. Amb Josep Pla també l'entusiasme va ser gradual, perquè el primer que vaig llegir va ser Contraband i altres narracions, i bé, Josep Pla, bé. Però no se clava tant, no? Com tothom diria que era, no? Fuster, entre altres. Però quan vaig llegir una mica més tard del quadre gris, llavors sí, vaig dir, home, evidentment, no? era un autor que calia continuar llegint per necessitat, i em vaig llançar sobretot als dietaris i als llibres memorialístics de Pla, que per a mi avui sent de cara els que més m'impressionen, les notes disperses, les notes per a Sílvia, un llibre estupend, magnífic, com Girona, un llibre de records, que ja entra més dins del memorialisme i que construeix tot un món. No? Clar, llavors, tenim, per a mi Fuster, què n'he après? Pues el que es pot aprendre del millor prosista d'idees que ha tingut el català. El millor prosista d'idees. Per què d'idees? Perquè si traiem el d'idees, la cosa és discutible. Però amb el d'idees, i crec que Fuster sempre parla d'idees, sempre està debatent sobre idees, respecte a idees, al voltant d'idees, agitant, ell deia agitar les idees, que era la feina de l'assagista. Pues, efectivament, això és el que fa, agitar-les, sospesar-les, qüestionar-les, treure'ls la pols, tornar-les a pensar i llançar-les com si fos una pilota per a veure què dirà el lector respecte a aquestes idees. És el qui millor ho fa, qui millor juga aquesta espècie de trinquet de les idees, o joc de la pilota de les idees en català, amb permís del senyor Eugenio, que és el primer practicant d'aquest curiós gènere i que tampoc es ho faci malament, en absolut. No? Quan a tot el Pla és el millor prosista, i punt, amb permís de Sagarra i d'algun més, no? Pot ser de Joan Sales, però millor és ell. No? I, bueno, pues, crec que un escriptor ha d'intentar aprendre dels que... Pla té molts tics com a prosista, és un expert sobre adjectius, els requetés, fa tota una sèrie de coses, utilitza els adverbis en ment contínuament. Doncs, a desgrat de tot això, té un sentit del ritme i un sentit del que és la gràcia en l'expressió que el situa molt per damunt de la majoria dels escriptors catalans i això fins i tot els lectors normals i corrents de diari, que no pretenien aprendre a escriure, ni simplement passar-s'ho bé llegint i això. Doncs ho valorava perquè Pla sempre ha sigut un escriptor molt popular, és una escriptor que agrada llegir, no? Aquí, amb qui ets feliç més que llegeixen. No? Té, doncs, el millor assagista que ha tingut el català i jo de Pla diria el millor cronista que ha tingut el català. Perquè Pla és un tipus d'intel·lectual diferent, que jo diria que sí que és un intel·lectual, però ho és d'una manera bastant encoberta, i és sobretot un cronista. Un cronista amb intenció, però cronista. Fuster vol entendre temes i vol discutir temes. I el que vol, i al darrere hi ha una intenció que és transformar el món, una mica com aquell savi de Wood que deia Fuster, que el món ja l'hem interpretat i el que volem és canviar-lo, no? El que volem és transformar-lo.
Vostè té aquesta intenció, no li agrada el País Valencià com és, no li agrada el català com són, no li agrada el que li passa al català, no li agrada el que li passa a aquesta cultura, i voldria canviar tot això, en la mesura de les possibles i amb la modèstia dels mitjans que hi entren. En pla això no es veu tant. Pla, en primer lloc, el que vol és descriure un món i després recrear-lo. Amb la descripció recrear-lo, perquè Pla el que fa és inventar-se Catalunya tot, descriure-la d'alguna forma. Compon un vas mosaic que recrea literàriament la Catalunya i el món en què ell ha viscut, i tal com ell l'ha viscut i tal com ell l'ha imaginada també, no? Perquè tampoc no ho hem de creure que Catalunya és com ell la deia, no? Però, en tot cas, aquesta és la seva Catalunya, i el que vol és preservar-la. Moltes vegades, quan llegim, per exemple, els homenots, i també tirant el llibre dels records, o com Barcelona, la discussió entranyable, tots aquests llibres, volem una voluntat de preservació, vol que Catalunya continuï. No ho veu gens clar, sobretot a partir d'uns anys, però sí que és la seva intenció, no? Vol que això seguís caixent. Bé, a part d'això, bueno, les estratègies discursives de l'un i l'altre són diferents, però els objectius no tant. No? I al final, a part de que canviar les coses i preservar-les, al final pot voler dir el mateix, segons quins contextos, no? Hi ha un altre objectiu que comparteixen, que és dir-se a ells mateixos amb la quinta món. Això ho tenen molt clar tots dos i és el que volen fer. Amb una discussió intel·lectual, un dir-se a ell mateix, ho diuen les originalitats, i està claríssim que és el que pretén, i l'altre amb una descripció molt més física, molt més tàctil i molt menys conceptual, però també es tracta de dir-se a si mateix dient el món. Bueno, què poden fer aquests dos amb una persona que intenta escriure ara? Jo crec que a part d'ensenyar a escriure, no cal que ens ensenyen a pensar. A pensar jo crec que ja podem aprendre de nosaltres mateixos. I com deia Gadamer, tots pensem, no ho podem evitar. Doncs no, això ja ho sé, no? El que ens poden és ensenyar a dir. Això sí que ens poden ensenyar. I amb això jo crec que la modesta definició aquella de Fuster de què vol dir escriure bé, l'hem de recordar, no? Escriure bé és escriure una cosa rere l'altra i clarament. I que s'entengui, diu, no? Doncs bé, es poden ensenyar a dir. I per tant a fer la mateixa operació que ells, que és reflectir el món en què vivim d'una manera intel·ligible. Això es puga entendre, no? I crec que l'intent de recrear el món propi per preservar-lo, que fa clar, doncs, si ens estimem un lloc, o ens estimem una gent, o ens estimem una cultura, és digne de repetir-se ara mateix. I la proposta estadística de Fuster d'examinar idees, agitar-les, qüestionar-les, no donar-les per acceptar-les de la gent, a fi de promoure un debat obert, crec que també és una proposta vàlida i que la podríem continuar fent. Doncs moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots tres. Encara que ha semblat que dèieu coses molt diferents, crec que hi ha algunes qüestions centrals que com és que han sortit de seguir. I ara penso sobretot com a paraula llibertat, doncs que hem fet servir llibertat d'expressió, evidentment, però també una mena de moda de viure, de moda de viure dins de la llibertat, no? dels dos. No? Quan Pla diu la primera condició per la llibertat és ser lliure, això ja denota una actitud, no?, vital davant de la... Els debats que han sortit, clar, hi ha d'una banda el naixement de la història de la paraula intel·lectual amb l'afer Jacques de Solar, hi ha Maragall i la censura de Prat a la Riba, i per tant la topada de la
cultura amb el poder polític. Hi ha el debat Sartre Camus, que és molt interessant i que és aquí subjacent sempre. Però a mi m'agradaria també que parléssim d'avui. És a dir, fins a quin punt tu ja havies començat a dir que sense llibertat d'expressió no pot haver-hi gent intel·lectual. Quan se sent brutal. No volia dir això. Fins a quin punt l'exercici de l'intel·lectual necessita la llibertat d'expressió i potser no. Potser la seva funció sigui eixamplar-la tant com sigui possible. Jo pensava des de que vam llegir les notes de fer totes les il·lusions possibles. I per tant, sabem què pensava aquest senyor i què no podia dir. No? O considerava que no volia dir, o que buscava maneres per poder-ho dir. Això és el que a mi m'inquieta a l'hora de poder pensar de quina manera s'exerceix la funció intel·lectual en un context en què no hi ha llibertat d'expressió. I és veritat que en el nostre context d'avui, no tinc massa elaborat, però vivim alguns episodis en què constatem que la llibertat d'expressió està amenaçada pel poder formal, pel poder informal, però seguim pensant que amb excepcions problemàtiques i que precisament per ocupar la llibertat d'expressió per pensar l'ordre, ara se'n paguen unes conseqüències que fa uns anys vam pensar que no que això fos i que per tant d'alguna manera és una manifestació més d'un gir reaccionari en el que ens trobem i de com el poder es brinda ell mateix i no vol sentir-se amenaçat, segueixo pensant que vaja, per les possibilitats de l'exercici de la llibertat d'expressió segueixen sent molt altes i que no ens calen els subterfugis amb els quals es trobaven ells per haver d'eixamplar la llibertat de criteri i convidar a la discussió d'idees. No sé si respon. Bé, hi ha diverses coses. Una de les coses bones que té la literatura de Fuster és que reflexiona bastant sobre els seus propis termes. No? I llavors, sobre l'intel·lectual, té unes quantes de dites que estan bé, perquè permeten saber què entenia ell per això. No? El text programàtic és evidentment el d'Erasme, que és el deixa més clar i per això intenta publicar-lo sempre que pot. I també hi ha el de Maragall, que és molt interessant perquè és un aspecte concret del mateix tema, i n'hi ha un altre on no utilitza la paraula intel·lectual, però sí un quasi sinònim, que és la necrològica sobre Thomas Mann. De Thomas Mann diu que està també en el dietari. De Thomas Mann diu que és un humanista, però si veiem la genealogia, per a Fuster humanista i intel·lectual venen a ser quasi la mateixa idea. No? Erasme és el pare fundador dels intel·lectuals, Montaigne també el fica en aquest ball, clar, són humanistes, són intel·lectuals, ve a ser el mateix. No? I quan parla de l'humanisme burgès o de l'intel·lectual burgès, hi ha una cosa molt curiosa perquè ell s'hi fica. Ell s'hi considera, ell en forma part, no? I al mateix temps creu que això ha caducat. Fuster és molt pessimista respecte al futur dels intel·lectuals, perquè creu que no en tenen, perquè la burgesia, la manera de pensar i la cosmovisió burgesa, més que la ideologia, té els dies comptats per a Fuster, això té els dies comptats. I el que vindrà després, no se sap molt bé el que serà, però ja no serà així. I en això, la paraula no sé si és contradictori, però sí una mica paradoxal, perquè vostè està a favor de la revolució, en el sentit de que les classes subalternes pues, deixen de ser subalternes i hi ha una igualació social, no? Però al mateix temps el seu component antiautoritari i de fet llibertari. Ell diu que és un liberalote, que
és marxista, però li de la gota. Però al mateix temps, jo crec que és molt més que això, és un llibertari. El poder canviar de mans, però rarament vacila. Dius, ah, i una altra, quan diu estat totalitari, no és una tautologia. I això, Fuster debat amb ell mateix. Per un costat, pensa que la seva noció de llibertat periclitarà amb la desaparició de la burguesia perquè està unida, i per un altre costat, la llibertat per ell és el factor principal de tota la seva manera d'escriure i de pensar, no? I perquè, ho diu mil vegades, si el debat no és lliure, no és debat, etc. No? Però sí que li veu un futur bastant negre a tot això. De considerar que tota aquesta cosmovisió, que en el fons és burguesa, té un origen i tindrà un final, i ell creu que no serà molt tard. Aleshores, després ja de vell va veure que la cosa s'allargava, però als anys 50-60 no pensava que s'allargaria tant. Però curiosament, i això lliga amb la qüestió de la professionalització, sí, i del viure d'escriure, ells viuen d'escriure. Sí. I per tant viuen del periodisme, sí, van els llibres, sí, viuen del periodisme. Però els diaris. Dels diaris, sí. Dels diaris. Sí, dels diaris. Sí. Però curiosament són dos pragmàtics. Sí. Són dos pragmàtics, no? Sí, sí. És a dir, clar, Fuster hauria pogut ser catedràtic de filosofia en una universitat o en un institut, o hauria pogut tenir una manera de guanyar-se la vida diferent dels diaris, però no, no, això no passa. Sí que li passa a l'Aranguer o a altres, no? Hi ha altres que tenen altres maneres d'organitzar-se la vida. Ells dos són uns pragmàtics. La major part de la seva trajectòria es desenvolupa sota temps de dictadura i per tant amb limitacions greus a la llibertat d'expressió, però són uns pragmàtics, uns salten a l'arena. Sí. A mi això em sembla que és un element que els uneix també. No, evidentment no s'exilien, no venen d'aquesta família de pensament ideològic, no van a l'exili, es queden, diguem-ne que col·laboren d'una certa manera, col·laboren amb la cultura que es produeix durant el franquisme, escriuen en castellà, és a dir, perquè s'han treballat la vida, i no creieu que aquesta característica, no sé, em surt pragmàtic perquè no sé com definir-la d'una altra manera, no? Però que són una gent que decideixen saltar a l'arena, no? No creieu que val la pena subratllar-la? Jo crec que estàs resumint molt bé les tesis de Pierre Bourdieu. Ah, vaja. És a dir, d'entrada, hem de tenir molt clar que l'escriptor, com l'artista, sempre tindrà una autonomia relativa. Que ha de tenir aquesta autonomia, reclamar-la, construir-la. Jo crec que Josep Pla i Joan Fuster, i relativament també Eugeni d'Ors, construïssin aquesta autonomia. I la paraula clau és aquí tenir com a objectiu final de la llibertat. Però clar, l'autonomia sempre és relativa, perquè en el camp literari sempre està en tensió amb el camp editorial, amb el camp polític, amb el camp del poder, fins i tot amb el camp econòmic. A partir d'aquí, Pierre Bourdieu també assenyala una qüestió que molt sovint els historiadors de la figura de l'intel·lectual se n'obliden, i és que parteixen de la estructura de la figura de l'intel·lectual francès amb un camp literari perfectament desenvolupat, amb una llengua perfectament desenvolupada, però se n'obliden que no es pot projectar aquesta estabilitat des del segle XVII com a mínim, des de Voltaire fins a l'actualitat, a tot arreu. És a dir, no és el mateix exercir la figura intel·lectual i escriure buscant la llibertat quan tens la teva llengua prohibida, quan no pots publicar la paraula llibertat en un poema, que quan pots publicar el que et doni la gana perquè no ets a França, racionalista. Això és una cosa que volia assenyalar i que crec que tots els historiadors de la figura intel·lectual han de tenir present quan intenten fer comparacions. Les comparacions no sempre són odioses. Jo soc un comparatista i defenso les comparacions. Però el que no pots fer és projectar la figura d'un intel·lectual i pensar que un altre intel·lectual en un context de dictadura pot tenir les mateixes possibilitats d'expressió. I si no tens les condicions de llibertat, no hi ha possibilitat de literatura.
Per això és tan important la insistència tant en Fuster com en Plat de repetir la paraula llibertat contínuament. Perquè només, bueno, és com aquell vers de Fernando Pessoa, si no recordo malament, els desers creixen per el sol fet d'anomenar-los. Doncs la llibertat creix per el sol fet d'escriure-la. És el que diu Josep Pla, la llibertat que se sent, sent lliure, i cadascú fa la seva manera. Però un assumpte que a mi m'està molt interessant és que en un context de no llibertat esdevenen lliures i fan literatura. Això és el que... I assumeixen d'alguna manera el rol, el que passa que ho fan en funció de les circumstàncies, en aquest sentit, això que deien els pragmàtics, és que entenen les circumstàncies i en funció d'això decideixen fer les seves feines. A mi sempre recordo aquella entrevista quan publica una de les llibertes del 40 Pla, quan hi havia imatge preciosa de la vieja Maria Xerxa, o sigui, estic donant voltes i voltes i voltes al meu país, i si ho ha de fer en castellà, entenc que ho ha de fer en castellà. I no, llegia ahir la correspondència de Joan Fuster amb Albert Manent en el moment en el que li diu, es va encontrar el senyor de Port Romament, en el que li diu que comença a fer crítica d'estima. Diu, bueno, és que el pla m'ho ha demanat. I el que em diu és que si no ho faig jo, no ho farà ningú més. Per tant, ho faig. I em sembla que... I llavors és que es gradua bé el moment per saber fins a quin punt poden intervenir o no poden intervenir. En la discussió sobre si Pla és o no un intel·lectual, jo crec que depèn del moment. El Toni deia l'entrevista, l'altra entrevista de la revista de Catalunya del 27, bueno, i per mi no és gairebé mai ho és tant com els articles del 25-26 de la revista de Catalunya. I després, durant els anys 30, és un intel·lectual orgànic de la Lliga, explícitament i públicament. I durant els anys 40, és algú que bàsicament el que entén és que ha de salvar un món. Així que es posa el país a l'esquena i que ja en té prou, o sigui, ja és heroic. De fet, no salvar els mons, sinó salvar el passat. I a partir d'un moment determinat, pot actuar d'una altra manera, que és un combat intel·lectual, i crec que l'exerceix en aquells anys. Sí, 58, 62, 63, i després ho deixa de fer. És un moment que es comença a publicar l'obra completa de Destino, i la seva batalla és la construcció de la catedral dels alguns armenys. Però jo diria que és així. Llavors el que per mi és, i com que no sé prou, us ho pregunto, moderador, estic d'autoritat, però no pregunto. Fins a quin punt hi ha una continuïtat o no en com pensa aquesta figura, com pensa l'intel·lectual Fuster i pensa Erasme, que jo veig molt clar en els dietaris, i fins a quin punt hi ha una discontinuïtat o no amb el que representen l'obra dels valencians. No, ho pregunto perquè no ho sé, perquè em sembla que no és el mateix. O sigui, aquí són dos rostres de l'escriptor en els que aquesta tensió de la que hi parla d'Erasme sobre... O sigui, es converteix en un altre. Jo no diria tant, però sí que és una altra, diríem, faceta del mateix, però no una bipolaritat, sinó una altra faceta. Més imaginar-lo com un polígon que no com un Janus bifront o una cosa d'aquestes. Fuster té que està obsedit pel seu poble, i el seu poble bàsicament és el País Valencià, i després els altres que també, no? Els altres que parlen català, que són tots per ell, són la mateixa nació, però ella ho diu és la sueca, i el que està obsedit és per això. I quan entra en aquest tema, diríem que el seu compromís cívic és molt major, augmenta més, té més força. I això fa que els aspectes escèptics o... Sí, tot això queda en un segon terme perquè ahir no toca, diríem, no? Però no és tan diferent. Nosaltres valencians
almenys si un es va deixar i llegeix bé entre línies, és un llibre molt càustic i molt crític, no? I fins i tot massa sardònic per a tenir un objectiu polític immediat. De fet, per això se'l va criticar pels que pensava com ell, no? Després te dius les coses d'una manera que generarà més enemics que... No, en aquest sentit no és un llibre polític, de cap excepció de la paraula. No? Però sí, és una altra faceta, i hi ha una altra actitud quan escriu els altres valencians o alguns altres llibres, que s'acosten, diríem, més a entre cometes, pamflet, no? El blau, la senyera i aquestes coses, perquè és un tema que l'apassiona i se l'emporta, però no és tan diferent dels altres assajos del sistema. Jo crec que no, que l'actitud implícita en la seva literatura és bàsicament sempre la mateixa, no? amb la lògica evolució que porten els anys, etc. I el que sí que es nota és la diferència d'estil segons el gènere i segons a qui s'adreça. No? Perquè en aquest sentit jo estic molt d'acord amb Xavier, que tant Fuster com Pla són pragmàtics. I ho són d'una manera molt clara i, al meu entendre, molt encertada, no? I més en les circumstàncies que van haver de viure. En primer lloc, s'havien de guanyar la vida, volien ser escriptors i volien ser el tipus d'escriptors que ells eren. No fan novel·les, Fuster ho intenta una vegada i ho deixa córrer, però he posat alguns contes i alguna, diguem-ne, novel·la, no? Però, sobretot escriu un altre tipus de coses que, a més, normalment no venen. I si no fos per la premsa, ho hauria passat malament. Però ells volen ser això, i és el que són. No? I llavors es guanyen la vida d'aquesta manera i no intenten altres possibilitats. Fuster fracassa immediatament com a advocat, o almenys això diu, jo no ho sé. Però la qüestió és que ell no vol ser advocat i renuncia. I ser professor, doncs no, tampoc ho intenta, ni tan sols ho intenta fins allà als últims anys. I el que es dedica és estudiar, i Pla igual, es dediquen a això. I també són pragmàtics en un altre sentit, que quasi totes les polèmiques i els debats que es poden seguir per la correspondència de Fuster, tria l'opció, diria, més sensata. Critiquen a Pla perquè és un franquista i no sé què, tal i qual, que ha escrit això i ha escrit això, però és un gran escriptor i per tant a Fuster tot l'altre li té igual, no? Li és completament indiferent. Amb Senius fa la mateixa operació, que va ser un transfuga, un traïdor i no sé què. No, escolta, el Rosari està molt bé, i això és una cosa que ens interessa recordar, que és un gran exemple, són grans llibres, els de Genidors, i per tant, li és igual. O quan intenten, els de l'exili diuen que escriure les revistes espanyoles i tal, i tot això, mentre Franco mana, doncs és una traïció també. Per exemple, Fuster pensa, i què hem de fer? Morir-nos de fam tots, no? Perquè per no trair a la pàtria que està en l'exili. Ja, és absurd, però es deia, aquesta polèmica existia, no? Sempre creiem una proposta viable, pragmàtica, si us permet. Escolteu, el títol de l'exposició que tenim a dalt és Una conversa infinita. Sí. L'Antoni té la paraula, però si us sembla, després continuem aquí en el cafè. Conjuntament, perquè no allargar-nos excessivament i podem fer la segona taula. Jo només vull fer una simplíssima nota al peu de pàgina. És cert, durant el franquisme van aconseguir escriure, però la pregunta és, van aconseguir escriure el que haurien pogut escriure si no hagués estat en compte de la llibertat? En la notació sobre l'Erasme, la figura del intel·lectual, hi ha una cosa interessantíssima, és que l'Erasme està entre dos bàndols, però no és equidistant. Senzillament no reivindica el seu dret a no decidir-se ni per un ni per l'altre, el que considera que cap dels dos bàndols té raó. I després una cosa que jo crec que l'afirma sobre Erasme, però que en realitat està pensant en ell mateix, que Erasme no volia ser un heroi, i que per ser escriptor, per ser intel·lectual, no cal ser ni un heroi i menys que era un màrtir. Sobretot si penseu que John Fuster, per escriure, i per escriure en un període de temps concret, li va posar dos bombes a casa seva. Era només això. Moltes gràcies.